donar la situació que estem passant actualment, un dels objectius que estem treballant fonamentalment és el tema de l'alimentació a través del nostre economato. De fet, aquests dies passats, per circumstàncies, al no tindre ja productes, hem tingut que tancar 2 dies l'atenció a les persones que s'han apropat a l'economato. Per això estem contínuament presentant, com estem dient ja, sempre estem parlant d'una campanya contínua de replegada d'aliments. De fet, ara anem apropant-nos ja cap al Nadal, que és l'època en què la gent és més sensible i més accessible a l'hora de donar aliments. Per tant, és començar això, fent un cridament a totes les persones que puguen i vulguin que s'apropen a l'economato o a qualsevol parròquia i puguen depositar els quilos d'aliments. L'any passat, com tot el món sap i s'ha dit ja públicament, es replegaren 200.000 quilos de menjar donat per totes les persones, associacions i entitats, i en aquests moments això insistir i agrair també públicament el que les persones s'apropen i ens donen tots els aliments que faci falta, perquè, com he dit, esta setmana passada va tindre que estar tancat i, lamentablement, no els agradaria tornar a tancar perquè puguem atendre les necessitats de moltíssims ciutadans de Gandia que en aquests moments, donant la situació, és molt dolenta. Per tant, ara estem també conveniant en associacions, en entitats, perquè s'afegisquen i se sumen a aquesta campanya del quilo, que com tot el món sap va destinada a les necessitats de les persones. El que fem és depositar-los en l'economato, quan rebem tots els aliments n'hi ha un grup de voluntaris, i voluntaris que repleguen aquests aliments, es porten a l'economato i allí es distribueixen prèviament derivats de les acollides. Com tot el món sap, en la ciutat de Gandia, en totes les parròquies, hi ha un centre d'acollida on se fa la primera intervenció en aquelles persones que demanden la seva necessitat d'aliments o de qualsevol altra cosa, i després, prèviament, en una autorització o en una derivació que es fa des d'aquestes acollides, poden accedir a l'economato a replegar els aliments. Ja dic, són productes no perecederos, productes que no es fan roïns, i productes bàsics. Està des d'arròs, llet, llegums, etc., una sèrie de productes que venen empaquetats i que venen. Però en aquests moments, donat també que la dieta a vegades no era suficient, de vez en quan també s'elabora o es dona algun producte congelat bé per completar la dieta, que tingui alguna de proteïna, com pugui ser carn, a través del pollastre, i també, en la medida que podem, també donem alguna de fruita. Per tant, vull dir que cada vegada, en la medida que podem, anem complementant més la dieta dins de les nostres possibilitats, perquè nosaltres no podem, per les característiques de l'economato, no podem tindre productes frescos i tot té que ser tot producte embolsat i enllatat, i d'aquesta manera no es fan roïns, i és el que donem bàsicament a les persones que s'apropen a l'economato. Sí, ara ens trobem en el centre d'atenció a persones sense llar, Sant Francesc de Borja, i en aquests moments una de les activitats que tenim és el posar en funcionament un hort ecològic. Este complirà distints objectius i distintes funcions. Entre elles, la primera és que la gent que estigui així tingui una ocupació. Aquesta és la primera, perquè una de les coses és que les persones que viuen al carrer tenen que anar recuperant-los les habilitats socials i les habilitats de treball. Llavors, una de les primeres funcions que va a fer-se és que aquestes persones vagin complint aquesta recuperació de la feina, i al mateix temps també a cobrir les necessitats bàsiques en els productes que anirem produint tindran dos eixides. Perfectament la utilització i l'empleo així en el CAI per a la cuina, i la venda de productes a persones que en aquests moments cada vegada són més les persones que consumeixen productes ecològics, i també serà una de les maneres que puguem generar ingressos, perquè en aquests moments el que tenim que anar buscant és generar ingressos del tipus que siga, donat que les administracions cada vegada estan més col·lapsades i cada vegada posen menys recursos a disposició de les entitats per a fer programes. Nosaltres el que volem també és, poquet a poquet, anar recuperant fons d'aquesta manera. Entonces pensem que a la llarga l'hort ecològic ens pot donar uns ingressos mínims, i després, si vegueren que això seguirà funcionant, que divertirà en una producció més elevada a l'hora de poder mantindre-nos en el centre d'atenció a persones sense llar, perquè aquest centre està funcionant les 24 hores diàries, 365 dies. Per tant,
molt la demanda tant de personal com econòmica la que ens fa falta. Entonces, pues, en aquests moments necessitem i pensem que este primer passet a través de l'hort ecològic pues, puga donar-nos una sèrie de recursos que ens permetís que anar mantenint-nos.